El que més m'agrada de la meva professió és que puc ajudar a molts veïns i veïnes del poble a tornar a trobar la salut, a ajudar-los a millorar. Vaig decidir obrir aquest negoci en el primer lloc perquè jo soc d'Alboraya. Soc nascut a Alboraya i soc molt fan d'Alboraya. Entonces, pensava que el millor lloc on poder treballar era tornar tot el que jo podia ajudar als veïns i veïnes d'Alboraya mitjançant la meva feina al meu mateix poble. És una manera de tornar tot el que jo he rebut d'alguna manera al poble. Els fisios donem molta vida als anys que resten a la persona, en el cas de persones majors, i ajudem a fer la vida quotidiana a moltes persones en molta millor qualitat. La principal diferència que tenim nosaltres en una gran empresa o en una cadena de serveis és el tracte molt personalitzat. A més, nosaltres tractem molt a gent molt propera d'Alboraya, veïns, veïnes, coneguem el seu nom, la seva història, qui és la seva família, i això ens dona un valor afegit molt gran a la nostra feina. A mi d'Alboraya m'agrada tot. No soc fan número 1 d'Alboraya i no podria triar una sola cosa perquè m'agrada tot. M'agrada l'horta, m'agrada els veïns, m'agrada el centre històric, m'agrada la seva gent, la seva mar, m'agrada.